Era l'any 1974. Encara immersos en la dictadura franquista, a Cerdanyola era alcalde Domingo Fatjó. Era un moment de creixement per al municipi, amb una important presència d'indústries, una taxa de natalitat que s'incrementava any rere any i un creixement demogràfic desmesurat per l'arribada d'immigrants d'arreu del país. Cerdanyola havia d'acollir i atendre aquest increment de població i per aquest motiu es van construir noves barriades a la ciutat i també nous centres escolars. Un d'ells, el Carrero Blanco, rebatejat posteriorment amb el nom de Carles Buigas, s'inaugurava en el curs 1974-1975. L'escola Carles Buigas celebra enguany els seus 40 anys d'història i ho ha volgut fer organitzant durant tot el curs diverses activitats commemoratives amb la implicació i participació activa d'equip docent, alumnat i famílies. El Carles Buigas està de festa. Nosaltres ens fa molta il·lusió perquè, a veure, 40 anys és una data molt, molt significativa. Llavors vam pensar que era una festa que s'havia de celebrar doncs, de forma important. Portem ja des de principi de curs preparant tota una pila d'activitats. Vam començar ja el mes d'octubre fent un concurs de dibuix, perquè el primer que havíem de tenir era doncs, una representació de lo que significava pels nens. L'escola Carles Buigas té actualment 450 alumnes, 6 aules d'educació infantil i 12 de primària. Ubicat al Turonet, el centre compta amb diferents espais interiors i exteriors com la biblioteca, l'aula de psicomotricitat, la d'informàtica, el gimnàs o l'hort, entre d'altres. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, dimecres, dissabte, diumenge, es tracta d'un col·legi en el que es treballa per projectes i que s'ha adaptat als nous avenços, innovant-se i renovant-se dia a dia, mirant cap al futur. Les reivindicacions, però, han canviat molt en aquests 40 anys. Els inicis de l'escola van ser ben diferents. Eren nens que, a veure, les seves famílies pràcticament eren de fora. Havien vingut i s'havien establert pues, a Cerdanyola. Hi havia moltes famílies que s'havien fet, però materialment ells s'havien fet una caseta pues, pel turó i bueno, gent treballadora, però amb moltes ganes, amb molta il·lusió perquè els seus fills pues, estessin a l'escola, tinguessin una educació millor que la que ells havien tingut, i els nanos també tenien moltes ganes. Teníem moltes reivindicacions perquè érem uns mestres que veníem ja de la nostra etapa d'estudiants d'una certa lluita, no? Havies de lluitar per tot i una mica ja era el nostre tarannà, no? I llavors bueno, doncs les reivindicacions de les ràtios estaven a l'ordre del dia, després va venir la reivindicació del català, perquè clar, en aquell primer moment doncs l'escola era una escola en castellà totalment. Després també vam tenir amb aquesta escola concretament una lluita pel funcionament de la calefacció. A cavall entre dos barris, el del Turonet i el de Canaletes, l'escola Carles Buigas s'ha caracteritzat sempre per la seva activitat, implicació i participació en el municipi. Amb una AMPA sempre molt activa, el centre ha esdevingut un veritable ens dinamitzador i cohesionador social. Aquí en el Carles Buigas s'impulsó la pertenencia a este barrio. Fue el germen que impulsó esta pertenencia al barrio. Aquí se crearon unas redes muy fuertes que se extendieron por todo el barrio y nos dieron identidad. Uns pares que han fet pinya, però també un equip docent cohesionat. Han estat notes característiques de l'escola que han anat canviant molt al llarg de la seva història, però que sempre ha mantingut la seva essència, la d'un centre en el que prima la il·lusió i la vocació. Hi ha un bon ambient en general, sí, tant bé pels mestres com pels alumnes. Vull dir, totes les classes, almenys les que jo tinc, veus que els nens són nens que tenen una bona dinàmica, un bon comportament, i això jo almenys ho recordo així també quan venia. Per tant, sembla que hi ha un entorn que és favorable, no, a aquest desenvolupament dels nens. Penso que és un treball, es treballa amb molta il·lusió, amb moltes ganes, amb mirada oberta de cara a sempre innovar, a introduir, per exemple, ara les noves tecnologies, i està molt al dia de les coses que pensem que són que innovadores en el sentit de que siguin motivadores pels nens. L'escola Carles Buigas ha fet 40 anys, 40 anys d'històries, vivències i experiències, 40 anys de cançons, dibuixos i jocs de pati,
40 anys d'aprenentatge comú, de relacions, d'amistats. 40 anys d'il·lusions, projectes i d'una mirada cap al futur. Moltes felicitats, Escola Carles Buïgas.